¿Qué tal? Buenas tardes. Está ya Brian Oliván preparado para empezar la rueda de prensa previa a la jornada 13. Vamos ya con José Sellés de IB3 Televisión y luego directamente Pep Bonet, ¿vale? Bon dia, Brian. Jo volia demanar-te quina valoració fas del pròxim rival de Lliga, que és l'Sporting de Gijón, un rival directe ara mateix per aquesta segona posició, tenint en compte que ells jugaran dilluns i que vendran en 5-6 baixes. No sé si això els fa més o manco perillosos. No, jo considero que l'Sporting segueix sent un equip molt perillós. Sí que és veritat que per nosaltres és un partit molt important perquè tenim l'oportunitat doncs, ara mateix de si guanyem el cap de setmana deixar-los a 5 punts i crec que bueno, és amb la mentalitat que nosaltres anem, que cada partit per nosaltres és una final i ens ho prendrem com un partit més, com un partit doncs, que per nosaltres és una final. Sabem que és un equip molt important i és un rival directe, a priori, o sigui, ara mateix és un rival directe per nosaltres, i jo crec que serà un rival molt difícil, així que tindrem que fer les coses molt bé per poder guanyar-los. Dale, Pep, cuando quieras. Vale. Buenas, Brian, ¿qué tal? Hola, buenas. Te quería preguntar, hace ya un par de meses que llegaste, ¿cómo te has adaptado a la isla, cómo te has adaptado al equipo, cómo te ha tratado Mallorca en general? Bueno, la verdad es que estoy encantado. Tanto con la ciudad como con el equipo. La verdad que creo que es un sitio idóneo para hacer carrera y para poder triunfar. Como te he dicho antes, no tengo mucho que decirte. Al final, la isla, pues estoy muy contento. Es una ciudad espectacular. Como club, desde el primer momento, sabía que era un proyecto muy importante y muy ilusionante para mí. Tenía ganas desde el minuto uno de entrar en un proyecto importante y sobre todo pues que me saliera un año bueno y hacer las cosas bien. Creo que vamos por el buen camino y no nos podemos salir del guión. Creo que hemos hecho un comienzo de liga o estamos haciendo un comienzo de liga muy bueno. Somos un equipo que desde el primer momento que llegué, ya lo comenté, que veo a los jugadores con mucha ambición y con mucha hambre. Creo que eso es primordial. Y nada, y tenemos que seguir así para poder conseguir el objetivo a final de temporada. Jordi de Televisión Española y luego ya directamente Luis Ángel de la COPE, ¿vale? Hola, bon dia, Brian. Diu Luis García Plaza, fa una mica de broma, dient que aquesta és la temporada dels Brians. Ha coincidit que has arribat tu i ha arribat en Brian Cofré. Què tal te trobes tu a la banda? Sou dos nous jugadors al Mallorca i estàu sortint a vegades tots dos plegats. Sí, jo la veritat és que és la meva primera temporada a Mallorca. Sí que és veritat que els primers partits no, vaig jugar de seguida contra l'Espanyol, necessitava una mica d'adaptació per conèixer els meus companys i de més, però a dia d'avui crec que estic molt, molt ben adaptat. Ja coneixo tots els meus companys, les seves virtuts, com puc ajudar-los, com em poden ajudar ells a mi, ens coneixem molt bé. I amb en Brian doncs, també crec que em sento molt còmode. Aquest partit a Girona ja havíem jugat algun partit junts. Crec que, bueno, que ens podem coordinar molt bé i podem treure bastant profit entre els dos. Hola, Brian. Bon dia. Està sent una barbaritat el que esteu fent, no? De dos gols encaixats en tot el que veiem de temporada. Ja en Franco va dir que era més un treball de tot l'equip, però clar, és que les mirades se posen allà, no? A la defensa perquè el treball és espectacular. Estau batint inclús rècords de temporada. Sí, la veritat és que bueno, estem fent un treball excepcional. Però sí que és veritat que de dintre del vestuari nosaltres sabem que els elogis, que per molt que la premsa no, i la gent de fora elogiï l'equip, de que, ostres, la defensa, l'equip està molt bé, al final el ser humà amb els elogis es relaxa o et fan debilitar-te. Llavors nosaltres, això sí, està molt bé per vosaltres, per la gent de fora, doncs que, hòstia, que bo que és el Mallorca, quina temporada està fent, però nosaltres tenim els peus a terra dintre del vestuari. Sabem que som un equip que a la que ens relaxem una mica serà molt difícil guanyar els partits
I crec que això és molt important, no? De que tenim les idees molt clares des de dins, sabem que tenim que donar a tots els partits el nostre 100% de cada jugador per poder aconseguir la victòria. José Sellés, d'IB3 Televisió. Jo volia demanar-te, Brian, ara xerraves dels pocs gols que ho han encaixat, però si no m'equivoco hi ha una estadística que diu que quan tu has jugat l'equip no ha encaixat cap gol. Com valores aquesta dada i sobretot com valores aquesta pròxima marató de partits que venen una altra vegada, de pràcticament cada 2-3 dies torneu a jugar com fa un parell de setmanes? Bueno, al final, lo de les estadístiques, com tu has dit, són estadístiques, saps? I crec que l'equip està fent un treball formidable i no és perquè jugui un o jugui l'altre. Crec que el més important és que jugui qui jugui, estem traient els resultats i estem donant un nivell molt alt, no? que penso que és molt important, sobretot per una lliga tan llarga com és la segona divisió. I el segon que m'has preguntat, doncs sabem que serà un tram de temporada, doncs que jugarem molts partits. D'aquí a desembre penso que ja juguem 2 partits per setmana, llavors sabem que és un tram molt important per anar-nos abans de les vacances amb la major quantitat de punts possibles. Al final la nostra idea és, partit a partit, seguir estant allà dalt a la lluita de l'ascens directe i no baixar d'allà. Sí, Brian, ho has dit tot. Tu un poc al principi, no? que és un partit important davant l'Sporting, podeu deixar-lo a un parell de punts darrere. També és un poc demostrar que tot el que s'està fent aquesta temporada, perquè li demanàvem divendres abans del partit de Girona al míster, no? que teniu 2 partits en rivals que en teoria Girona potser per el començament no ho pareixia, però que tenien que estar ja a dalt, no? que es dona un poc un cop a la taula, no? A part de lo que esteu fent, evidentment. Sí, doncs et dono tota la raó. Crec que per nosaltres, tant Girona com Sporting, són 2 partits que és una prova de foc, no? Per l'equip. Al final és una prova molt important, doncs, perquè marcarà si aquest equip està capacitat o no per poder guanyar equips rivals com són el Girona i l'Sporting. Crec que contra el Girona l'equip va respondre d'una manera magnífica i vam fer un treball formidable i confio que es torni a repetir contra l'Sporting. Jo des de dintre veig l'equip molt bé, molt enxufat, ja t'he dit que, com t'he dit abans, que veig l'equip que ningú relaxa en cap entrenament i al final això és molt important per al grup. Vale, hay alguna pregunta más, que no veo más manos levantadas. Elena García, del Diario de Mallorca, hoy no... ¿No? Vale, pues Brian, no hay más preguntas. Lo dejamos aquí. Gracias a todos. Vale, gracias. Que vaya bien.